Bocados de Cine és una iniciativa que sorgeix fa 5 anys i que consisteix en combinar el cinema en la gastronomia. En la primera part de Bocados de Cine se fa un visionat d'una pel·lícula seleccionada on el contingut principal és la gastronomia. Se parla sobre gastronomia i en cada escena o en la pel·lícula mateixa un plat, una beguda o inclús una tècnica culinària són els principals protagonistes de la pel·lícula. Jo la pel·lícula la veig primerament jo a soles, jo trac el meu concepte d'ella, els plats, ja es comença a tenir una relació en aquesta pel·lícula, i després quedem als 3-4 dies tot l'equip i veiem la pel·lícula, entre tots. Una vegada que l'hem vista, fem un brainstorming tot l'equip sencer i a partir d'ahir es comencem a traure, i a partir d'ahir es comencem a fer un menú. I la segona part es tracta de traslladar el que s'ha visionat, els plats que han aparegut en la pel·lícula, en el restaurant. Després anem al restaurant i és ahí on els participants es converteixen en comensals. La gent que ve així, després a disfrutar del menú, primer veu la pel·lícula. Antes de veure aquesta pel·lícula, jo vaig. I jo es conte el que ha tret gastronòmicament sempre parlant d'aquesta pel·lícula, el que realment, el que jo crec que es deuen de fixar més i on deuen de ficar més interès. Pot ser un concepte, pot ser un plat, pot ser un ingredient o pot ser una tècnica de cuina. Després venen i entonces jo a cada plat, quan traguem el plat i presentem el plat, jo isque d'aquest plat i conte el perquè d'aquest plat quan l'han vist en la pel·lícula i jo en aquest plat, en el que jo m'ha inspirat o m'ha reflexat per ficar-li-lo en aquest menú. Treballa la part gastronòmica un poquet com a experiència en el territori, perquè esteu així en Gandia, en els restauradors, i tenint la part audiovisual, que és el que fa la relació entre el cinema i la gastronomia, que són dues coses que són paregudes, o sigui, són experiències per a la gent. La gastronomia com part del paisatge, com part d'un territori, els plats, al final, quan es posen damunt de la taula, el que estan mostrant és també el territori, i la relació entre gastronomia i cinema està de tota la vida. Per la tradició de la pel·lícula tenim un corder que l'han fet tradicional al forn, en les verdures, conforme es fa una paletilla de corder, i després sí que l'han desossat. Han fet un puré, en aquest cas de boniato, algo molt nostre, i l'han infusionat en canella, conforme fa en la pel·lícula. En la pel·lícula té la canella en el corder. Entonces nosaltres en el boniato hem intentat fer aquesta interpretació. Este corder també en la pel·lícula porta loto. Nosaltres el que fem és en la part de lo que seria el fruit del loto, que l'han tallat molt finet i han fet uns chips. La salsa és el jugo del corder que l'han fet, l'han desossat i en els ossos han fet una reducció. I és el que anem a fer i anar a part aquest corder perquè tingui aquest punt. No anem a oblidar-nos que tenim un paladar mental. El paladar mental són registres que tots acumulem durant tota la nostra vida, en olors, en sabors, i a l'hora de desenvolupar un plat, igual que a l'hora de disfrutar-ho, aquest paladar mental serà el que ens farà veure el plat d'una forma o de l'altra. Entonces, és entrenament, és com tot. El que va més al cine, quan veu una pel·lícula o veu una escena, realment la interpreta possiblement molt més antes que una persona que va menys. La gastronomia és el mateix. Diu el refranyer que es menja més amb els ulls que amb la boca. Una mica més i llepe la pantalla. Tant la gastronomia com el cinema són fenòmens multisensorials, on els estímuls visuals tenen un paper destacat. Si som capaços de recordar amb detall un gust o una seqüència, és perquè el nostre cervell, per a processar aquesta informació, dedica tota la seva atenció i així registra una empremta inesborrable en la memòria.